A Paüls t'acollim i et cuidem perquè et sentis com a casa i connectes amb nosaltres per sempre. Des de Xerta seguim cuinant els millors plats amb els productes del nostre territori. Al Dovet regalarem experiències úniques perquè descobreixis i t'enamores del nostre territori. Terres de l'Ebre, viu-les amb consciència i emoció.